El programa RUR de la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament d'Ontinyent i el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana subvencionarà amb més de 500.000 euros la construcció d'un nou edifici al carrer Major i que donarà cabuda a 17 habitatges. Aquest dimarts, l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i el vicepresident segon i conseller d'habitatge, Rubén Martínez Dalmau, han visitat el solar on s'ubicarà el nou edifici. Estem davant d'un punt que requeria d'aquest suport de les administracions per tal de poder fer viable una inversió que sabem que sense tot aquest suport difícilment haguera pogut tirar endavant. Estem parlant d'una inversió, com s'ha explicat, molt important, una inversió que supera els 2 milions d'euros i dels quals pues, aproximadament algo més de 500.000 d'euros prové de les subvencions públiques. En la visita, el conseller ha destacat els projectes urbanístics impulsats pel govern d'Ontinyent. El conveni que hem signat este matí per a solventar un problema com serà el de la cantereria o els diferents projectes de regeneració urbana que estem duent endavant en Ontinyent és el paradigma de com la política serveix perquè la gent visca en millors condicions, perquè els nostres pobles estiguen adequats a les necessitats de l'actualitat. En definitiva, la Generalitat ve ací per a dir-vos, alcalde, que complís amb els seus compromisos, que és la seva obligació complir amb els seus compromisos i, per tant, serem aliats de les polítiques que esteu duent endavant en Ontinyent. El nou edifici tindrà com a nom Bazar 95 i, a més dels 17 habitatges, inclourà també places d'aparcament i trasters i serà en règim de lloguer. Un edifici que havia arribat al final de la seva vida útil és substituït per un altre que complís amb totes les premisses d'accessibilitat i sostenibilitat. I en segon lloc, el que possiblement siga més important, se li dota d'un ús que possibilita regenerar l'entorn. Hem decidit certificar l'edifici baix el segell BRIAM, ¿vale?, per a poder tindre el primer edifici classificat en un segell verd ací en Ontinyent, que ens genera pues, una satisfacció també personal ser els primers que ho fem. Una vegada més, la col·laboració público-privada és la clau, amb l'objectiu de continuar apostant per la regeneració urbana. Rubén Dalmau, que, com dia, ha sigut un aliat en la cantereria, ha sigut un aliat per tirar endavant també el projecte que estem ja desenvolupant a la vila i és també un gran aliat per tal d'actuar sobre la reurbanització, sobre la regeneració urbana de la nostra ciutat.